Per què no juguen amb mi? Segur que no m'entenen. No et defineix. M'encongir les espatlles, tot i que no plovia. Benvinguts, sóc l'Anna de Santiago i avui us explicarem el conte del nen dels núvols. M'acompanyeu? En un petit poble, envoltat de camps verds i muntanyes suaus, hi vivia un nen anomenat Nil. El Nil era un nen de 10 anys amb els cabells foscos i uns ulls tan profunds com la nit, però sempre semblava mirar el món amb un aire trist. I no era d'estranyar, perquè a sobre seu hi havia un núvol negre que el seguia a tot arreu. Fos on fos, aquell núvol sempre planava damunt seu, tapant el sol i llançant gotes de pluja fina que semblaven glaçar el cor. El Nil veia el món com un lloc fosc i fred. Quan anava a l'escola, sentia com els seus companys no volien anar amb ell. Per què no juguen amb mi? Pensava mentre el núvol s'estenia encara més, fent-lo sentir petit i invisible. Quan tornava a casa, mirava els seus pares parlant o rient entre ells i pensava «Segur que no m'entenen». Així que s'asseia al seu racó preferit sota un arbre del jardí amb el cap cot i pensaments foscos. El món sencer li semblava ple de problemes i de persones que estaven en contra seva. Un dia, mentre el nen estava assegut sota l'arbre, mirant el cel gris del seu cap, va aparèixer el seu oncle Miquel. Era un home gran amb els cabells blancs, com el cotó fluix, i uns ulls brillants com si hagués vist 1000 coses boniques al llarg de la seva vida. Portava una espècie de paraigües amb un mànec de fusta polit, tot i que no plovia. «Bon dia, Nil», va dir en Miquel amb un somriure. El Nil el va mirar amb un petit somriure. L'oncle Miquel va assenyalar el núvol negre que flotava damunt seu. «Sembla que tens un company que no vol marxar, eh?» El Nil va mirar el núvol i va sospirar. «És sempre així, mai se'n va. Tot el que faig surt malament. I aquest núvol només em recorda com tot és trist i fosc». En Miquel va somriure suaument. «Oh, Nil, no saps que els núvols mai són permanents? Cada núvol, per més negre que sigui, sempre acaba passant». El Nil va arrufar el nas. No, aquest no marxa». L'oncle va seure a l'herba al costat del Nil. «Deixa'm explicar-te una cosa dels núvols. No només n'hi ha de negres. Hi ha núvols de molts colors i cadascun té un significat. Els núvols ens ajuden a entendre els nostres sentiments i el món al nostre voltant. Quan aprens a observar-los i a deixar-los passar, tot canvia. Vols que t'ho expliqui?» En Nil va encongir les espatlles, però en el fons sentia curiositat, així que va assentir amb el cap. En Miquel va començar a assenyalar diferents núvols que es movien pel cel. «Mira aquell núvol blanc i suau flotant lentament. Això és el núvol de la calma. Quan el sents, tot sembla estar bé al món. És el núvol que surt quan estàs en pau en tu mateix, com quan mires les estrelles o escoltes una melodia que t'agrada». El Nil va aixecar la vista, intentant imaginar-se aquella sensació. «Ara, fixa't en aquell núvol rosa que sembla tan alegre. És el núvol de la felicitat. Això passa quan estàs envoltat de persones que t'estimen o quan aconsegueixes alguna cosa que et fa sentir orgullós». El Nil va mirar al cel, però només veia el núvol negre. «Jo mai tinc aquest núvol». En Miquel va posar una mà sobre l'espatlla del Nil. «Això no és cert. Potser ara tens aquest núvol negre, que és el núvol de la tristesa i la frustració, però això no vol dir que no puguis tenir altres núvols. Els núvols canvien, Nil, sempre canvien». El Nil el va mirar amb escepticisme,
però una petita espurna d'esperança va començar a brillar dins seu. I altres núvols? L'oncle va sentir. Sí, també hi ha el núvol groc, que representa la creativitat i la curiositat. Aquest apareix quan deixes volar la teva imaginació. I el núvol blau, que t'omple de confiança quan confies en tu mateix i en els altres. I després hi ha el núvol violeta, que és el més especial de tots. Representa el creixement. Aquest apareix quan aprens alguna cosa nova de cada experiència, fins i tot dels moments difícils. El Nil va reflexionar. Potser, només potser, aquell núvol negre no estaria sempre allà. Potser, si esperava prou, podria veure aquests altres núvols. En Miquel es va aixecar i va obrir el seu paraigua, tot i que el cel estava ben clar. Recorda, Nil, un núvol no et defineix. Quan el deixes passar, el següent pot ser més bonic del que t'esperes. Aquella nit, quan van a dormir encara tenia el núvol negre sobre el cap, però per primera vegada es va preguntar quant de temps hi seria. L'endemà al matí, el Nil va sortir al jardí i va mirar al cel. El núvol negre encara hi era, però aquesta vegada hi havia un petit núvol blanc al seu costat. Era petit i subtil, però era allà. El Nil va somriure lleument. Potser hi havia més coses al món del que ell havia imaginat. Amb el temps, en Nil va començar a notar altres núvols. Quan ajudava la seva germana petita amb els deures, un núvol rosa flotava sobre ell, lleuger i càlid. Quan jugava a futbol amb els seus amics i s'ho passava bé, apareixia un núvol groc ple d'energia i creativitat. Però el que més li agradava al Nil era el núvol violeta. Aquest era especial perquè sempre venia després d'un núvol negre. Quan es barallava amb un amic o se sentia frustrat amb els seus deures, sabia que aquell núvol violeta apareixeria si intentava aprendre d'aquella situació. Amb el temps, el Nil va entendre que no calia tenir por dels núvols. Tots tenien un paper a la seva vida i el més important era deixar-los passar, perquè cada núvol nou portava una nova lliçó i un nou sentiment. I fins aquí el conte d'avui arriba a la seva fi. Moltes gràcies i fins la propera.